Una diputada socialista ha dit fa un moment que jo no havia trepitjat un jutjat en ma vida perquè, segons ella, tothom avala la reforma integral de l'estructura dels jutjats. 84% dels advocats la valoren negativament. 90% dels procediments de mitjans adients de resolució de conflictes s'han endarrerit. No són dades de la Sílvia Orriol, són dades del Col·legi d'Advocats, abril 2026. Potser és vostè qui no ha trepitjat mai uns jutjats. Per desgràcia, jo me'n faig uns tips, perquè tota l'estona he de denunciar a membres de l'extrema esquerra i a membres de la comunitat musulmana per amenaces i per agressions. Per tant, de lliçons, les justes. Arrabassar fills a famílies catalanes pobres en comptes d'ajudar-les i tutelar adults estrangers que fingeixen ser menors i que tenen pares al Marroc. Sembla que aquest és l'objectiu del sistema de protecció de la infància a mans del socialisme que ens malgoverna. Un sistema que amb penes i treballs trampeja el col·lapse diari, sense planificació i sense recursos suficients. Ho dèiem ahir. O apostem per un estat del benestar que garanteixi serveis de qualitat als contribuents, o reformulem la nació catalana i la inscrivim al llistat internacional d'ONGs, però tot alhora no pot ser. 13 d'abril del 2026. Un pederasta del Raval accepta 83 anys de presó. La víctima, una nena de 12 anys tutelada per la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència. El govern de la Generalitat, que presumptament l'havia de protegir d'un entorn familiar precari, la va autoritzar a viure amb un adult de 25 anys quan ella en tenia 15. Un adult que la va violar i prostituir. No és cap anècdota, ni cap relat fantasiós de la suposada extrema dreta independentista. És la realitat que vostès provoquen amb la seva irresponsabilitat i amb la seva arrogància. Suposo que de tant defensar i blanquejar l'islamisme n'han acabat comprant el marc mental fins al punt de considerar lícita i normal la convivència entre una menor i un adult. Les conseqüències d'aquesta follia woke les ha pagat una nena innocent que vostès s'havien compromès a custodiar. En una operació llampec decideixen que la millor manera de minimitzar la malversació de fons públics en adjudicacions irregulars, xifrada en més de 2.000 milions d'euros, i els creixents escàndols d'abús sexual infantil, és canviar de cicles. I deixant la dgaia desapareix. Un canvi de nom que passarà però factura als catalans, perquè aprofitant l'avinentesa, el govern illa anuncia la contractació, o potser per ser francs hauríem de dir la col·locació, de 300 treballadors socials més. En riu de tu de la compra de mascaretes que va fer quan era ministre. En aquest edifici que és la dgaia podríem dir que hi ha dues plantes. A la primera s'hi situa el frau econòmic i a la segona el frau migratori. 2.600 immigrants il·legals, suposadament menors d'edat, xuclant els nostres recursos mentre els pares beuen te i mengen pastetes al Marroc, satisfets d'haver-nos enjuncat el fill. I 3.500 immigrants il·legals més que ja són, diguéssim, a la fase d'extutelats, cobrant la pagueta corresponent i fent transferències regulars, perquè el te i les pastetes, abans mai descuidat de dir-ho, les hi posem nosaltres. El 78% dels menes reconeixen que han consensuat amb els progenitors la seva aventura migratòria, un pla familiar perfectament dissenyat perquè els contribuents catalans paguem la festa. El 55% admet que els seus pares no els acceptarien de tornar de casa sense que resolguin prèviament la situació econòmica de la unitat familiar. El 2024, la Fiscalia va practicar 356 proves d'edat als menes de Catalunya, determinant que no eren menors. 356 adults que vostès van permetre que dormissin amb menors als centres que gestionen. Abans de tornar-me a dir que vulnero drets humans, netegin-se la boca. La riquesa multicultural que vostès pregonen en aquest faristol i que ningú no sap veure, la pateixen els jutjats del país, saturats amb delictes que abans potser ja existien, però en una proporció infinitament menor. Violacions en grup, agressions físiques, matrimonis forçats, mutilacions genitals, baralles entre bandes, baralles als centres d'acollida, ja formen part de l'ordre del dia de la judicatura. Una riquesa d'expedients com no s'havia vist mai.
La irresponsabilitat política ha col·lapsat els cossos policials i els jutjats. La seguretat jurídica és una broma. Delictes flagrants que no es jutgen fins al cap de 4 o 5 anys. Casos de reincidència que mai s'arriben a condemnar. Barra lliure per qui vulgui delinquir i en riures dels catalans. A Barcelona, a Salt, a Manresa o a Reus hi ha zones senceres on la llei la marca un clan, un traficant, un imam. La civilització va perdent la batalla mentre avancen models teocràtics i tercermundistes. I vostès què fan? Repartir subvencions a entitats que justifiquen la delinqüència, atribuint-la a un suposat racisme estructural. Mentre els Mossos treballen sense recursos, amb protocols que impedeixen actuar i sota la lupa constant d'una estructura judicial més preocupada per perseguir l'opinió que no pas la violència, els delinqüents campen pels carrers i places com si res, ensenyorint-se de la nostra terra. El sistema judicial espanyol imposat a Catalunya només garanteix frustració, injustícia i col·lapse. Esperar una sentència esdevé una cursa de fons, molt de fons. Vivim en un país on els delinqüents tenen més drets, oportunitats i consideració que les víctimes, on el contribuent és obligat a pagar via impostos l'advocat d'ofici i l'estada a la presó de qui ha entrat il·legalment al país per robar-nos, violar-nos o apunyalar-nos. Una autèntica vergonya. Catalunya no té competències reals. Es limita a gestionar la misèria judicial que li permeten. L'estat espanyol decideix qui fa de jutge, com s'organitzen els tribunals, quina és la legislació penal o processal, i mentrestant Catalunya pinta parets de jutjats i contracta conserges. Aquesta és la trista realitat. El català és foragitat de l'àmbit judicial perquè ni els jutges, ni els fiscals, ni els funcionaris ja no el parlen. Fa pocs dies anunciaven que els funcionaris de l'Administració de Justícia a Catalunya percebran per primera vegada un complement de productivitat vinculat al compliment d'objectius concrets, entre els quals l'ús del català. De debò que hem de pagar perquè ens atenguin en la nostra llengua? No hauria de ser una obligació, un requisit imprescindible? D'això que fan se'n diu prostituir la llengua. L'any 2024 ha estat l'anualitat amb menys percentatge de sentències judicials en català de tot el segle XXI, un 6% del total. Unes xifres dramàtiques que denoten fins a quin punt som privats d'un dret fonamental i en context de vulnerabilitat. Jutjats com el de Ripoll, amb un 75% de sentències redactades en català, marquen el camí a seguir. Votarem a favor de la majoria de punts d'aquesta moció, malgrat que no creiem que la solució al col·lapse passi per obrir nous jutjats ni per abocar més recursos al sistema judicial. N'hi hauria ben bé prou tancant fronteres. I abans d'anar-me'n, perquè no me'n puc estar, a la diputada d'Esquerra, que ha sortit aquí davant i ha dit els jutges que vulguin fer de polítics que es presentin a unes eleccions. A la inversa també, no? Aquells polítics com vostès que volen fer de jutges que passin un procés d'oposicions. O a la inversa no compta, perquè jo vull recordar que aquí l'exconsellera Tània Verge em va imposar una sanció de 10.000 euros per dir que l'islam és incompatible amb Occident i que hi ha diversos grups parlamentaris d'aquesta sala que sota el delicte d'odi o el pretès delicte d'odi pretenen escarmentar i judicialitzar també i sancionar la resta de diputats. A Déu el que és de Déu i al Cèsar el que és del Cèsar. Això és un Parlament, no és un tribunal. Com ja deuen suposar, votarem a favor d'una de les reivindicacions històriques dels funcionaris de presons que hem fet nostra en aquest faristol cada cop que n'hem tingut oportunitat. Celebrem que després d'anys de lluita el gremi hagi aconseguit avançar en les seves demandes i corregir en part les greus deficiències i mancances que presenta l'àmbit penitenciari al nostre país. Les xifres actuals de reclusos superen tot rècord anterior. Potser hi té alguna cosa a veure l'arribada massiva i invasiva d'immigrants que, abusant de la generositat mòrbida dels governs espanyol i català, no només entren irregularment al país, sinó que hi delinqueixen. Més de la meitat dels interns són de nacionalitat estrangera, percentatge que s'incrementa notablement si hi sumem els presos estrangers a qui el govern espanyol nacionalitza a canvi dels serveis delinqüencials prestats.
Una vergonya que aquesta proposició de llei no corregirà. En canvi, sí que esmena l'error de no considerar agent de l'autoritat els funcionaris penitenciaris que l'any passat van patir més de 550 agressions, entre les quals 46 lesions greus. Un reconeixement més simbòlic que efectiu. Ja em diran de què els serveix als Mossos, per exemple, ser agents de l'autoritat quan contínuament pateixen agressions físiques sense conseqüències gràcies a un Departament de l'Interior indulgent amb els agressors. Esperem que aquesta mesura que avui aprovarem vagi acompanyada d'un canvi real en les polítiques departamentals i es comencin a iniciar les accions legals pertinents contra els implicats, perquè sense suport jurídic i recolzament institucional, sense que la Generalitat es personi com a acusació, no s'aconseguirà l'efecte dissuasori ni correctiu desitjat. Realment volem enviar un missatge de gratitud envers aquest col·lectiu que cada dia ha de fer front a la massificació dels centres i a la tensió creixent que s'hi viu, moltes vegades sense disposar de les eines necessàries per garantir la pròpia seguretat física i sense una retribució que compensi els riscos assumits. El descontrol que hi ha dins les presons s'evidencia amb dades. 859 telèfons mòbils requisats en un any. Els objectes prohibits circulen amb una impunitat escandalosa dins els centres penitenciaris del nostre país. Individus que són empresonats per cometre tota mena de delictes i malvestats no només no són obligats a treballar per compensar i desagreujar la societat, sinó que gaudeixen de pensió completa en instal·lacions més que confortables amb sala de cinema i piscina i amb una carta de serveis extras, com les prostitutes que es lloguen per satisfer els vis-a-vis de presos que no tenen parella, els consoladors que es proporcionen a les preses dins un kit higiènic bàsic o les depilacions làser que s'ofereixen a presos trans. Ja és curiós, Les esquerres dient-nos a les dones que no ens hem de depilar, que depilar-se és una mesura imposada pel patriarcat, i en acabat algú que es considera dona, malgrat néixer en un cos d'home, li faciliten una depiladora? Facin-s'ho mirar, I res, ara que hem entrat a desembre, recordar que gràcies a les retallades del 2009 es va deixar de donar un lot de Nadal del Corte Inglés a cada pres, perquè és que això ja era surrealista, els funcionaris sense lot de Nadal i els presos amb lot de Nadal. Contra el seu visca la pepa permanent, el nostre seny i ordre. Molts ànims i molta força a aquest sector que literalment allibera la societat del mal contenint-lo. Enhorabona per aquest èxit col·lectiu que esperem sigui el primer de molts.